Una de les tasques que fa la parròquia, solen fer totes les parròquies, és la de Càritas. Càritas vol dir ajudar en els qui més ho necessiten. Aquí, a Porreres, per exemple, hi ha unes tendes solidàries, aquí on recueixen roba que la gent dona, especialment a canvis de temporada, i de vol venen a uns preus mínims perquè per la gent que ho necessita. I llavors, amb aquest dobbes, amb aquest preu mínims que han venut la roba, també hi ha una activitat que és recollir aliments. I ara se fa una campanya per Nadal. A la parròquia recueixen aliments i també a vegades les escoles col·laboren. A l'institut sabem que enguany volen col·laborar, però sobretot amb roba i sabates i amb altres coses. I se reparteix llavors a la gent. Per tant, hem d'agrair a els qui col·laboren. En primer lloc, hi ha un grup de voluntaris que fan aquesta feina de les tendes, de repartiment. Això és agrair perquè són voluntaris que no cobren un cèntim. I llavors hem d'agrair a tots els qui duen, qui col·laboren duent roba usada, quan canvia la temporada, sobretot, i agrair a les escoles que col·laboren amb aquestes campanyes, perquè si no fos per ells, poc se podria fer a la parròquia. I ara, en concret, han sabut que l'institut preparen una campanya amb motiu de Nadal i els volem agrair el seu interès de col·laboració i les activitats que puguin dur a terme en aquest sentit. Bé, primerament m'agradaria iniciar en els orígens de que quan varen aparèixer l'any 1989 els serveis socials, pues, aleshores el grup d'acció social de la parròquia ja fa molt d'any que redolava i en té moltes activitats i projectes, pues, ja duia el que era la recollida i el repartiment de menjar. Des d'un primer moment sempre ha hagut la col·laboració i la gana de poder fer feina junts. I de cara a com comença aquest procés, pues, dir que en els serveis socials la persona pues, arriba ella pròpia, bé derivada per escoles, pediatres, centres de salut, altra gent. A partir d'aquí, pues, se fa una valoració, un diagnòstic de la situació d'aquesta persona i d'aquesta família i entre altres diguem, tasques o propostes a fer juntament amb un pla de feina, pues, se proposa segons la necessitat de la gent es poden rebre uns aliments, que són aquests aliments que la dotació social pues, redueix. La nostra feina, en aquest cas, des de serveis socials en relació als aliments, és rebre les demandes, fer la valoració i coordinar les entregues dels aliments i passar, bé, fer el traspàs d'informació cap a la dotació social. Les famílies perceptores d'aliments pues, són famílies ja siguin nascudes aquí, ja siguin no nascudes aquí, no vingudes, que tinguin i que s'hagi valorat la situació de necessitat. Nosaltres dues som part del voluntariat de Càritas, que una vegada rebut el llistat de l'Ajuntament, venim, un piquen en més i ho preparam i ho repartim. Des del bany dels aliments mos envien 4 pits any, m'apareix, que són productes. Per exemple, mos envien ciurons, llegums, guilletes, arròs, mongetes, tomàtica frita, melicotó, amb almíbar, tot això mos ho envien. Ara vos explicaré així com ho faig per repartir. Venim cada darrer dimecres de mes. I venim aquí, ho repartim i mos donen un tiquet que els donen, un tiquet per cada setmana. I els retam i quan han acabat han d'anar a renovar. En Juli han d'anar a renovar. I això és per dues persones, aquesta casa. Aquesta és per tres.
i aquelles d'allà ja són per 7. Per cada avantatge de 7 dues persones, o 7. Les campanyes que feim durant l'any en el poble, com la campanya ara de Nadal, la de Quilo, la de Pasco, etc., ens serveixen per tenir una mica de repost dels aliments que no ens arriben des del bany d'aliments. Jo com a representant de l'institut i juntament amb la comissió de convivència que tenim allà en el centre, intentant cada any poder col·laborar amb la recollida d'aliments. Estem molt contents que hi hagi gent dins el poble, tant el servei social, com la parròquia, com tots els col·laboradors que hi ha a Càritas, poder portar aquests aliments perquè puguin arribar en el màxim de famílies del nostre poble. Aquests valors de solidaritat i d'ajudar a la gent són uns valors que nosaltres dins del centre, com a docents i com a pares també, els hem de fer arribar als alumnes i és una manera de que els nens aprenguin aquests valors. Per tant, volem animar a totes les famílies a que durant aquesta campanya de Nadal ens puguin dur aquests aliments que m'han comentat que són els que necessiten més, com puguin ser llet, farina, sucre, oli, productes de neteja, i així poder arribar en el màxim de persones. Moltes gràcies.